Aquests són els guanyadors de la dotzena edició dels Premis d'Educació Josep Pallà que s'han lliurat a l'Auditori dels Caputxins de Figueres. El Premi d'Experiències Pedagògiques s'ha atorgat ex a equo a Montserrat Blasi de l'Escola Maria Àngels Anglada i a un treball conjunt de tot el claustre de l'Institut Josep Brugolat de Banyoles. Eines d'avui per afrontar reptes de sempre va adreçat alumnes amb necessitats educatives especials. Amb això preteníem un objectiu molt concret i era que aquests nens, aquestes nenes, es demostressin primer a si mateixos i després als altres, que, amb els mitjans adequats, ells i elles també tenen moltes coses a oferir. Això eren les oportunitats. i els recursos són els recursos TIC. En la societat en la que estem i en la part de món en la que estem, no podem posar-nos d'esquenes a la tecnologia perquè encara que ens hi posem nosaltres, la societat és tecnològica. D'altra banda, la gamificació del treball de síntesi de segon d'ESO proposat des de Banyoles trenca l'enfocament més tradicional i possibilita que els alumnes visquin experiències de joc en un entorn no lúdic. Som cursaris, tots els professors van fer un entorn gamificat, volien fer una cosa nova, una experiència diferent, i el treball de síntesi, totes les activitats d'aprenentatge, van estar dintre d'un entorn de joc. Un entorn de joc perdoneu que us ho digui, però no com jugàvem nosaltres, sinó com juguen els nostres alumnes avui en dia. Per tant, era un torn virtual, havien de crear-se uns avatars, uns rols, i els hi vam dir que fossin, sisplau, ells són de Banyoles, del Pla de l'Estany, doncs que es convertissin en vilatans de l'Alt Empordà per poder treballar una comarca diferent de la seva i que la defensessin de l'atac dels corsaris que els hi vindrien a sobre en aquell moment. Dues visions del drama dels refugiats sirians han estat mereixedores del Premis de Narrativa Curta. En categoria A, per alumnes d'ESO, ha estat per Albert Teixidor de l'Institut Baix Empordà de Palafrugell, amb el títol Estimat oncle Abdullah. Una carta a un familiar que encara està al país d'origen, a Síria, i l'escrivia un noi, en Mehmet, que ja havia arribat al seu destí a París. Havíem passat per tot un, un succés de, de problemes i de al llarg de tot el que havia passat. I en aquestes cartes li explicava totes les seves peripècies. Així doncs, va sortir com a nom per l'obra, estimat oncle Mehmet, que és com comença la carta, eh, adreçant-la al seu oncle. Laura Regincós, de l'Institut Montgrí de Torroella de Montgrí, en matinada al Mediterrani, és la guanyadora de la categoria B d'alumnes de batxillerat i cicles formatius. Que sembla que s'oblidin que al llarg de la història, les, els exilis, les migracions i els refugiats han passat mil vegades, que tots els països, tots els pobles uf, ho han hagut de sofrir en algun moment o altre, i per això vaig al meu treball, pretenc començar sent que es pensi que és un sirià o un, un d'aquests refugiats que estan entrant al mar per suïcidar-se, però en veritat és una persona d'argelers, perquè la misèria és la mateixa, Vingues d'on vingues, si sigues que sigues. Aquest any el Premi d'Articles Periodístics s'ha declarat desert. Jurat i organitzadors han agraït la participació en aquests premis que porten el nom de Josep Pallac. Josep Pallac tenia una base, eh, uns ideals amb una base profundament democràtics i eh, el seu compromís, la constància i la coherència eren els eixos de ben segur de la seva activitat. Ell provocava constantment el debat a les seves classes, però ho feia d'una manera especial, ho feia tant a dins com a fora de l'aula, conscient i convençut que amb això ajudava a reflexionar, també impulsava i donava força i es comprometia amb l'educació i per extensió es comprometia amb el país. Al final, deia Pallac, ha de quedar sempre clar que és la nostra pròpia acció la que decidirà el nostre avenir i que un pensament clar ha de provar d'orientar-la si volem dur-la a bon port. L'acte ha comptat amb la participació de representants dels serveis territorials d'ensenyament a Girona i també dels ajuntaments de Bagú i Palafrugell, coorganitzadors d'aquests premis amb l'Ajuntament de Figueres i la Fundació Josep Pallac.